Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Dos han sigut els incendis que han hagut de sufocar els bombers este cap de setmana a la nostra comarca. Prieto cessa l'andete dels seus càrrecs en el govern de Gandia i assumeix les seues competències. L'Agència Estatal de Meteorologia ens ho advertia la setmana passada. Les altes temperatures inusuals per aquesta època de l'any i el vent de ponent podien avançar la temporada d'incendis. I per desgràcia, a la Safor no es va equivocar. Dos han sigut els incendis que han hagut de sufocar els bombers aquest cap de setmana a la nostra comarca. El primer, la nit del dissabte, de l'1 al 2 d'abril, a Seraco, per causes que es desconeixen i un nombre d'hectàrees afectades encara per determinar. Un foc, la causa del qual encara s'està investigant i que s'originava entre unes canyes situades al costat d'un dels marges del riu Bacà en els voltants de la Torre de Guaita. I el segon incendi, ahir diumenge a la vesprada, en la Droba. Fins a 10 persones van haver de ser evacuades, en concret 9 excursionistes i el vigilant de l'Observatori del Montduber que s'havien quedat aïllats. En l'extensió de l'incendi que es va donar per estabilitzat passades les 9 de la nit, van participar 8 mitjans aeris de la Generalitat, 3 unitats de forestals, 2 autobombes, una dotació, el sergent, un coordinador i 2 brigades dels bombers i 3 unitats de prevenció d'incendis i un agent forestal. Les obres del nou dipòsit pluvial del Clot de la Mota estaran finalitzades al novembre de 2024. El projecte inclou la construcció d'un dels tancs més grans d'aquest tipus de tota la província de València, donat que tindrà la capacitat de 11.000 metres cúbics, l'equivalent al volum d'aigua de 3 piscines olímpiques i mitja, amb el que pràcticament serà el doble de l'anterior dipòsit construït, que tenia tan sols 6.000 metres cúbics de capacitat. Es tracta d'una zona que sofreix inundacions a causa de la pendent del sòl, la medida reduïda dels col·lectors existents, a més d'estar massa a prop del marxal i el mar, el que dificulta l'eixida natural de l'aigua de pluja, entre altres aspectes, com ha explicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Jo vull destacar que Gandia és una de les ciutats millor preparades d'Espanya per a les inundacions, per a la meteorologia adversa o per als fenòmens climàtics que sabeu que són, en algunes vegades, en algunes puntes de molta intensitat de pluja. Estem més que preparats en el nostre subsol perquè des de que se van a cometre l'inici de totes les obres del Pla Director hi ha més de 18 milions d'euros d'inversió gràcies també a Aigües de València i a la nostra empresa d'actuacions ambientals integrals. La iniciativa també abordarà una actuació integral en la superfície del futur col·lector, de forma que es convertirà en una plaça de l'Àvia, on veïns i visitants podran gaudir de 7.000 metres quadrats amb fonts singulars, zona de cafeteria i serveis, a més d'espai d'ombra, instal·lació de llumenat, mobiliari i zona d'equipament juvenil. En global parlem d'una inversió de 8 milions d'euros. Totes les infraestructures en el subsol, que els ciutadans possiblement no veuen, suposen, a banda d'una inversió econòmica milionària, també una contingència fonamental per a la protecció, per a la garantia d'habitabilitat de les ciutats i, en el cas de la platja de Gandia, per a deixar de tindre una de les imatges que no ens agradava, que era que esta zona de la platja i la part del final de la platja de Gandia s'inundava cada vegada que hi havia un pic d'aigua. L'últim ple del Consell aprovava divendres passat la compra per part de la Generalitat Valenciana de l'antic edifici de Correus de Gandia, també conegut com a Palau de Comunicacions, situat en la plaça Rei Jaume I. L'adquisició d'aquest immoble és per a convertir aquest espai en un centre cultural i administratiu, així com per a l'ús per part d'empreses, de manera que pugui implantar-se allí el districte digital sobre salut.
L'acord entre la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament de Gandia inclou que l'administració autonòmica invertisca més de 2 milions en la compra, en concret 2,4, i després s'execute una remodelació integral, això sí, conservant la façana, ja que és un bé protegit. Amb aquest acord, en el ple del Consell es complix un dels compromisos adquirits pel president de la Generalitat, Ximo Puig, que feia durant una de les seues visites a Gandia. Per això, l'alcalde José Manuel Prieto ha agraït la seva implicació amb la ciutat en una inversió estratègica per al futur de Gandia. És una inversió de 2,4 milions d'euros en ple cor de la ciutat per a una de les actuacions estratègiques i més importants dels últims anys i, a més, un compromís electoral del president de la Generalitat adquirit en una de les seues visites a la ciutat de Gandia. És una de les actuacions més importants, un revulsiu més per a este exemplar i referent centre històric que tenim a la ciutat de Gandia i un lloc de vida, de coneixement, de talent, de joves, d'innovació i, per suposat, de cultura. La baixa de Josep Alandete de Compromís i amb això la sol·licitud de retirada dels seus càrrecs per part del grup municipal de Compromís més Gandia Unida ja ha tingut reacció en el govern local. El fins ara vicealcalde i regidor d'Urbanisme ha sigut destituït de les seues funcions. Una decisió que és competència de l'alcalde José Manuel Prieto i que ha actuat aquest mateix matí després d'eixer gir en la formació política que fins ara liderava el propi Alandete. D'eixa manera, la vicealcaldia que li correspon a Compromís més Gandia Unida serà per Alicia Izquierdo, mentre que les competències d'urbanisme i la presidència de la Junta de Districte del Centre Històric es queden en mans de l'alcalde. En declaracions a Ràdio Gandia Ser i Telesafor, José Manuel Prieto ha lamentat que esta situació passe a poques setmanes de les eleccions i ha manifestat que no li agrada el soroll polític. Ara, Josep Alandete va a camí de ser regidor del grup dels no escrits. Prieto ha assenyalat que ha exercit el seu paper i ha pres la decisió en un dia. Si Compromís ha canviat el portaveu i ha certificat la baixa de Pep Alandete i demana que s'actue en conseqüència i tots m'han traslladat la pilota, jo, evidentment, exerciré i he exercit el meu paper. Este matí he firmat el cessament de Pep Alandete, jo assumiré les competències que duia Pep Alandete perquè crec que sóc la garantia d'estabilitat. L'alcalde lidera i governa, jo lidero i governe. Assumiré les competències del Departament d'Urbanisme, les que corresponen a la Junta de Govern Local aniran a la Junta de Govern Local, però la delegació i el dia a dia del Departament l'assumiré jo. El Teatre Serrano es va quedar xicotet aquest dissabte per acollir la presentació del candidat del PSPB a l'alcaldia de Gandia, José Manuel Prieto. El ple fins a la bandera va obligar a col·locar cadires i una pantalla gegant en el passeig de les Germanies perquè el públic congregat poguera veure sobre l'escenari a quatre alcaldes socialistes. Un fet insòlid i del qual només pot presumir el PSPB de Gandia. Una dupla d'alcaldes, d'una banda Pepa Frau i José Manuel Orengo, i per una altra Diana Morant i José Manuel Prieto, per atraure a relluir que els socialistes han sigut els artífecs de les dues grans transformacions de la ciutat. Una vesprada d'anècdotes i confidències amb elogis al candidat per part dels seus predecessors, els qui van destacar el seu compromís amb la ciutat i el seu incansable treball que li han portat a aconseguir allunyar la crispació del carrer. Ha fet poesia en la política, ha fet que la política no siga algo desagradable, agri, no, no. Ell emplea el diàleg, emplea l'esperit, la sensibilitat. Avui crec que estàs aconseguint una cosa que ningú dels altres tres havia aconseguit, i és que Gandia va explotar recolzant a José Manuel Prieto. Per a Prieto importen totes i cada una de les coses, xicotetes i grans. I cada una de les persones de Gandia. Prieto no ha demanat mai res per a ell, però Prieto es desviu per cadascú dels demés. Per part seva, José Manuel Prieto es va mostrar per primera vegada en mode candidat per a tancar l'acte i va demanar el vot per a continuar d'ella el rumb traçat, alhora que afegia que el camí està fet, però el millor està per vindre. Però necessitem ser molts més, molts com vosaltres. Pensen el que pensen, facen com facen, votaren el que votaren. Que esta vegada ens voten a nosaltres. Me donen suport a mi. Vos demano el suport i que demaneu el suport per mi, perquè estic convençut i que després de les eleccions comença tot. Sempre amb vosaltres, sempre endavant i sempre, sempre Gandia. El bon temps i l'alta participació tant de cofrades com de públic han sigut el més habitual en estos primers actes de la Setmana Santa de Gandia, especialment la processó del diumenge de Rams, que a més van poder veure en directe en Telesafor.
Pel que referís al diumenge de Rams, la germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem estrenava oficialment la nova anda amb el que la confraria ha estat treballant tot l'any. Este dispositiu ha donat una altura al grup escultòric que no ha passat desapercebut. El president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll, es felicitava pel bon inici dels actes religiosos en ple carrer. La veritat és que sí, és que des de la Junta Directiva intentem que tot estigui en el seu punt, no, perquè les coses sí siguin ben organitzades. No? Tinc que agrair sempre als meus companys, no? Que són els que fan la faena. Jo al final estic així de portaveu, però són ells els treballadors, és que ho organitzen tot i ho fan tot perfecte, i com no, a les germandats. No? La seva participació és essencial en tots els actes de la celebració de la Setmana Santa. Comencem avui, ja se veu, i la participació confrare de totes les germandats i esperem que continuï així. No? Així el temps ens acompanya, que la veritat sembla que sí. Pense que anem a viure una gran Setmana Santa, aquesta de 2023. El districte de Santa Anna, en Gandia, acollia ahir, diumenge de Rams, la Passió de Crist, interpretada per veïns i cofrades, que com cada any dedica un important esforç per a donar vida a este singular acte. Impulsada per la Germandat del Sant Sopar Vivent, amb la col·laboració de la Junta Major de Germandats i l'Ajuntament de Gandia, els actors representaven pels carrers de la barriada els últims moments de Jesús, a més de la seva angúnia, en el que suposa el particular Gòlgota de Santa Anna, que no és altre que la part baixa de l'ermita, en un bucòlic escenari envoltat de pins. Un acte que, com és habitual cada any, congregava molt de públic. Una representació que, per segon any, repetia diverses novetats. Els actors lluïen de nou un vestuari que s'estrenava l'any passat i s'incorporava altra vegada a la representació del sopar de Jesús amb els seus discípuls. Al servei del turista i en el centre de la ciutat. Així es presenta la nova Infoturis, que ja ha obert les seues portes en el nucli urbà de Tavernes de la Valldigna. Una cita important per a la localitat, ja que per primera vegada la xarxa de turisme s'estén fins al municipi en un pas ferm que ha donat l'Ajuntament per a impulsar l'arribada de visitants. Gràcies al suport de la Generalitat Valenciana i València Turisme, s'ha fet realitat un dels objectius de la Regidoria de Turisme d'aquesta legislatura. D'esta manera, l'Oficina de Turisme de la Platja, que existeix des de 1996, se suma ara a aquesta que ha comptat amb una subvenció de 6.000 euros de Turisme Comunitat Valenciana. Una obertura del local que comptava precisament amb la presència del màxim responsable d'esta àrea, el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, qui recordava que aquestes oficines són ambaixadores de l'hospitalitat. Per part seva, la regidora de Turisme, Lara Romero, agraïa el suport de les administracions per a fer realitat una proposta que servirà per a rebre el turista en primera persona. Tot el que sigui créixer en estructura turística sempre és una bona recomanació, és la primera línia de defensa d'un model turístic i la primera línia de la primera trinxera d'interacció en el que ve de fora. Per a què? Per ajudar-lo. Apostar pel turisme és conseqüentment apostar per l'economia circular, esa que dona llocs de treball, així a Tavernes, l'economia també de proximitat, la que estem al costat de la gent del poble, però també per a rebre el turista en primera persona. És un punt on el nucli urbà el tenim justet així, és a dir, el centre de Tavernes acull el turista en primera persona. Jordi Mayor, diputat de Turisme, tampoc va voler perdre's aquesta important cita, que recordava arriba amb nova marca turística i destacava el paper de l'Esturistinfo. Per part seva, l'alcalde Sergi González ressaltava que l'obertura d'aquest centre aportarà moltes coses positives a Tavernes. Aquesta realitat turística que té una ciutat que té dos nuclis i, per tant, cada nucli ha de tindre el seu punt d'encontre per a que aquell que vinga així, que puga visitar, que segurament serà molt diferent, a lo millor, a la Turistinfo que teniu a la platja, altre tipus de turista, un turista més destacionalitzat. I pense que el fet de tindre un punt en el poble, en el municipi, en Tavernes, on la gent puga, sobretot els visitants, vindre a informar-se, és molt important i va aportar moltes coses positives a Tavernes. Comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.